Ara després la canvié. Ara he d'anar un momentet a casa d'Antònia. I això? Assumptes pendents. Negres, trac jo. I ja sap el que hi ha en joc. Si perd, es vestirà com Déu mana i anirà a missa. I si guanye, no tornarem a parlar de com vaig vestida, ni si faig això o faig allò. I si perd, a més, col·laborarà amb la parròquia. Fem un passeiget abans? Oh, quin sant! Ui, sense... Com es diu això que fan els ciclistes? Anar en bicicleta. No, això de les medicines que estan prohibides. Doping. Això. Ui, sense doping.